Més de 25 entitats han decidit actuar plegades per la millora social de la ciutat i per això, a partir de demà dimarts, celebraran cada mes un ple alternatiu al de l'Ajuntament de Badalona. Aquesta és una de les decisions que Àgora, aquest col·lectiu ciutadà, posarà en marxa a partir d'ara. Precisament, l'Àgora ciutadana plegava ahir dissabte més d'un centenar de badalonins i 25 entitats amb l'objectiu de crear un espai de coordinació permanent a la ciutat. El col·lectiu farà un ple municipal alternatiu cada darrer dimarts del mes a la plaça de la Vila per combatre, diuen, contra l'atur. El primer serà demà dimarts, tot i que abans ja han convocat una manifestació a la plaça dels Països Catalans contra l'atur, la pobresa i la precarietat laboral. Àgora també ha decidit crear una coordinadora d'entitats per treballar en una agenda d'actuació i un mitjà de comunicació alternatiu i s'ha acordat donar suport a les lluites laborals a Badalona, com ara la defensa dels treballadors de la neteja d'equipaments municipals i la dels treballadors en vaga de fam de l'empresa Comroc. La trobada d'entitats aquest cap de setmana ha tingut ja el suport d'entitats de veïns i entitats socials d'arreu de la ciutat. Sabem que la majoria de la gent que ha vingut ja està en algun tipus de moviment social o en algun tipus de lluita, associacions de veïns, etc. Hi ha gent que està activada. De fet, era la gent amb la que ens interessava comptar i amb la que ens interessava parlar, a veure com volem distribuir aquestes lluites.